Vermell, no? Oh, quina passada! Es veu el sol vermell. En la parte derecha por abajo hay un... O sea, que la veurem durant un moment i després deixarem de veure-la. Més o menys ara entrem. Vale. Heu obert una altra mà. Veiem l'altra meitat il·luminada. Per tant, això és una lluna decreixent. I en aquest cas, a mitja nit... Anna, mira, Ona, si això és el sol, en aquesta part d'aquí. Podeu anar a la taula i tornem a comprar. Tots els beneficis... Podeu seguir comprant. Mentre l'àsica de l'espuma engegat